Ràdio Vilablareig presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. L'oncòleg pediàtric Josep Sánchez de Toledo Codina ha guanyat el Premi Català de l'any 2012, que s'ha revelat en una gala al Teatre Nacional de Catalunya que han presentat Ariadna Oltra i Elena García Melero. El guardó s'ha decidit per votació popular per telèfon, SMS i internet i per un marge molt estret de diferència entre el primer i el segon classificats. La presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Carme Forcadell, el responsable d'Oncologia Infantil de l'Hospital Vall d'Hebron, Josep Sánchez de Toledo, i la jove Anna Vives, una noia amb síndrome de Down, que ha dissenyat una tipografia digitalitzada que ha triomfat arreu. Eren els finalistes d'aquesta 13a edició. L'oncòleg, que s'ha declarat emocionat pel premi, ha destacat que ell representa els nens que tracta, que són herois i afronten amb valentia admirable la malaltia que els ha tocat combatre. Com ho fan els Gorres Blanques, un grup que s'ha creat a l'hospital i que s'emmiranya en la ficció de Polseres Vermelles. També ha recordat els pares d'aquests infants, tot el personal que treballa a l'hospital, des dels cirurgians fins a les persones que s'encarreguen de la neteja. El doctor ha manifestat que, tot i que la lluita contra el càncer ha avançat molt, hi ha un 20% de criatures que les perdem pel camí. Sánchez Toledo ha demanat al president de la Generalitat, Artur Mas, present a la gala, que el seu govern doni la millor companyia als metges per afrontar aquesta etapa tan difícil, marcada per la crisi. En definitiva, que vetlli perquè els metges puguin continuar exercint la seva tasca en aquesta època de crisi. El servei que dirigeix va ser pioner a Espanya en el trasplantament de moll de l'os a infants amb leucèmia, tasca que li va valdre un guardó europeu el 2012.